Per evitar que les façanes de Súria quedin marcades per l'orina de gos, l'Ajuntament distribueix gratuïtament des de mig gener ampolles reutilitzables per tal que els propietaris netegin l'orina de les seves mascotes a la via pública. Per utilitzar-la, cal omplir-la amb aigua de l'aixeta i vinagre blanc, en una proporció aproximada de meitat i meitat, i abocar el contingut directament sobre l'orina del gos. La campanya Si l'estimes, no deixis que embruti neix arran de les queixes dels veïns i també dels comerciants. Doncs vam pensar en una campanya que fos una mica pedagògica, perquè la població es donés una mica compte, no?, de que la brutícia dels gossets els molestaven una mica. Se'ns va acudir mirant altres poblacions que ja ho portaven a terme feia un temps. L'ampolla es pot recollir al despatx de l'àrea de promoció econòmica a la planta baixa de l'Ajuntament els dimecres i els divendres al matí. Per poder-la recollir, però, cal complir una obligació ciutadana, tenir el gos censat. A Súria n'hi ha més de 650 de censats i a hores d'ara ja són més d'una setantena de persones els que han recollit l'ampolla. Com n'hi ha tants gossos, pues sí que és un problema. Inclús a la façana de casa meva, i no del meu gos, n'hi ha moltes. Pues sí, és un problema. Aviam si amb això podem solucionar una mica el tema, però bueno, espero que això funcioni. La campanya també recorda altres obligacions, com dur els gossos lligats quan se surt de casa i recollir els excrements. Aquests no es poden llançar a les papereres, sinó que a Súria hi ha contenidors de rebuig i punts de recollida identificats.